El Teatre Principal ha ofert aquest dissabte l'espectacle Through the Gift Shop, un projecte liderat per Carla Rovira i creat arran del seu propi procés de gestació. Un show que indaga sobre la possibilitat de fracàs durant el procés de l'embaràs i la maternitat. La directora de l'obra pretén trencar amb el binomi establert d'èxit i fracàs amb aquesta situació. La seva experiència, segons Rovira, no s'adscriu en aquest model d'èxit, ja que va ser gestant d'un bebè amb malformacions. Aquesta reivindicació es tradueix dalt de l'escenari amb un paral·lelisme amb les visites als museus, en els que el suposat èxit s'assoleix quan capitalitzem l'experiència amb el souvenir que ens espera al final de la visita. L'objectiu de l'obra ha estat detectar què pot fracassar o convertir en èxit un embaràs i tots aquells pensaments que genera aquesta dicotomia. Al darrere d'aquest projecte hi ha estat Terrassa Arts Escèniques, Fira Tàrrega i l'Ajuntament de Lloret.